L'aigua anava atacant l'aigua i... Escolta, si veus que picant, baixa't una mica, que no patiràs. I llavors poder que tenim... Vale, si no baixa més, cop sec, sense por, cop sec. Vale, o sigui que no t'ha passat ja. Ballat, sí, ho deixarem tot ballat, això. Aquest entra, ja està, ara apretem. I quan veig que ara l'apretar... L'Espanyol també. Se li queda l'esta fatal. Si te fa força, no hi ha? I com plou, per la fira, hem de passar sempre que diu la està tocant per sota amb els cotxes. Però clar, com que només hi ha cases en un costat i l'altre no, que hi ha el castell, val una calerada de por. Esteu? No, de moment. Tu demana, tranquil. Diu-me. Bueno. Què va ser el... Clar, hi ha massa pes, que et va tot en tu. Sí, lo que puguis catindre, lo que no cap a fora. Digue que entro catindre.